Soc l'Elisa, la dona del Jordi, i el fet que la Conselleria d'Agricultura pensés en el Jordi per fer-li un agraïment d'alguna manera a la seva tasca de divulgació m'omple d'orgull i de molta alegria, perquè el Jordi es mereixia això i es mereix això, clar. Jordi és una persona, perquè sempre encara parlo d'és, el Jordi és una persona que li agrada molt viure bé, que molta gent li diu o li deia Jordi, a tu t'agrada viure bé, I ell sempre deia sí, i a tu no? Doncs el Jordi l'alimentació la tenia molt present. Moltes vegades a casa teníem una mica de discussió perquè per mi l'alimentació era alimentar-te per viure i per continuar el dia a dia. I pel Jordi era una cosa molt, molt important. Important a l'hora del fet de seure a taula i parlar, seure amb el Mauro si tenia que sopar abans quan era un bebè o quan era una miqueta més petitet que ara, i jo era més ràpida. I el Jordi em va obligar, ho haig de dir, i em va ensenyar la importància de l'hora de menjar, de l'hora de cuinar, del que era anar a comprar. M'ho va ensenyar el Jordi. Els altres també era com una biblioteca. I és una persona que algú deia hem d'anar a sopar perquè ve tal persona a casa o ve què, i trucaven a casa i em deien Jordi, necessito un lloc per anar a sopar o necessito que em recomanes, i el que deia el Jordi anava a missa, i després a les reunions que podíem fer a casa o amb amics, el tema menjar, producte i beure era, si no el principal, l'imprescindible. Jo el que vull dir de part del Jordi, perquè m'ho ha ensenyat així, és que cuideu molt els productes, cuideu molt l'alimentació que porteu, gaudir del menjar, del beure i del viure millor, que era com deia ell al seu programa, i despedir-me de vosaltres dient de boca en boca amb Jordi Estadella.